havia rebut molta sang per part d'anònims, jo ara he de fer aquest pas. Ajudes a salvar vides. Hem vingut a donar perquè considerem que és important, no?, ajudar altres persones. Vull dir, si tens l'oportunitat, per què no fer-ho? I no sé, aprofitant que estava el bus en la vila y tal, hem pensat que sería buena idea. Tengo ganas de hacerlo porque además creo que es por una buena causa y para gente que puedes estar tú en esa misma situación otro día. Y que es algo que no cuesta nada hacer y que si todos podemos hacer, pues estamos contribuyendo. Bé, doncs ha anat molt bé, ha sigut molt ràpid, el tracte molt bé, ha sigut pim-pam. I m'han donat de menjar, de berenar, mira, ja està. Bueno, quan vaig fer 18 anys va coincidir també que la meva àvia estava malalta i va necessitar moltes bosses de sang i em van dir que quan tenia 18 anys ja podia donar sang i des d'aleshores pues, n'he anat donant cada cop que puc. A mi també em fa molta por donar sang, i les agulles també em fan molta por, però crec que és més important el fet de poder donar a una altra persona que realment ho necessita i que pot ser que estigui entre la vida i la mort. Que doneu sang, home. Animeu-vos. Sí. Si tens l'oportunitat, tens temps i se t'ajunten els astres, doncs endavant. Sí, és necessari realment, ja que he llegit que es necessiten moltes bosses de sang diàriament i és molt necessari. Que vingui. Que tot el món que s'anime, òbviament, per favor, que és superimportant i quan més siguem millor.